No sabria dir quantes masies he visitat perquè fa 16 anys que m'hi dedico professionalment. Des que tinc les xarxes socials em vaig a veure moltes més perquè em conviden a moltes més, però si comptéssim serien milers. El que em dedico jo és interpretar l'estructura existent a través d'elements de cada època i tu a través d'obertures, d'arcs, de sistemes constructius pots arribar a datar una casa. La situació de les masies ara mateix a Catalunya és bastant dramàtica, que el darrer culpable d'això és la falta de suport institucional, perquè requereixen molt manteniment i això és una de les causes perquè es perdin. Aquí hi ha la visió que és un patrimoni que està en mans privades i que no s'ha d'ajudar, i això és del tot incorrecte, perquè el patrimoni cultural és de tots. Perquè es tracta del llegat que ens ha arribat dels nostres avantpassats i que ens explica com vivien, com eren. És un llibre d'història obert i no els hem de deixar perdre. Expliquen com es va crear el territori on estan assentades, els camins que es van fer, i cada casa que es perd és com treure un rastre de la història. El tema de la restauració és un gran tema que s'hauria de tractar perquè hi ha molt poca gent que sàpiga restaurar patrimoni rural. Moltes vegades es deixen les façanes, s'enderroquen les cases per dintre. Quin valor té aquest patrimoni? És deixar com una closca i treure-li tota l'essència. Per mi una casa ben restaurada és la que et permet veure quina cronologia té. I quan s'han respectat els materials, els sistemes constructius i els elements originals, ho pots veure. El projecte Masiaire el vaig decidir engegar perquè molta gent m'estava contactant, tant de masovers com propietaris amb qui parlo sovint i que sé que tenen cases tancades, i ho vaig afrontar com una possibilitat de connectar aquests dos mons i aturar així la pèrdua d'aquestes cases. Sempre m'havia pensat que no hi podia fer res fins que vaig conèixer l'Alessandro del projecte Brigel, que em va demostrar que amb les seves mans eren capaços de restaurar una casa i amb una sensibilitat que costa molt de trobar. Ens hem unit i tenim molta esperança que puguem salvar cases.